Bona tarda. Benvingudes, benvinguts. Expliquem un momentet en què consistirà l'acte que anem a fer ara, en aquest moment. Primer llegirem un manifest, després farem el pilar i a continuació llegirem un altre manifest que ha escrit Cuixart amb motiu dels, dedicat als castellers de Tortosa. Comencem, si d'acord? Sí, quan farem el castell, la torre, el pilar, demanaríem a la gent que fes una mica de pinya al voltant per bueno, subjectar físicament a les persones que fan el pilar. Gràcies. Comencem llegint el manifest. Avui fa 8 mesos que en Jordi Sánchez i Jordi Cuixart estan privats de llibertat. Fa 243 dies que l'Estat espanyol els té com a hostatges a la presó de Soto del Real. I com cada mes ens trobem a les places de tot el país per recordar-los i exigir-ne la seva posada en llibertat. Però avui també ens recordem de totes les persones represaliades per aquest estat autoritari que pot canviar de govern i pot canviar de discurs, però no canvia res vers la repressió a Catalunya. Amb l'acció d'avui volem tenir presents a tots els presos polítics i preses polítiques, a les exiliades i als exiliats, aixecant pilars per la llibertat als municipis de cadascun d'ells. El vicepresident Oriol Junqueras i el conseller Quim Forn, que porten 226 dies empresonats a Estremera. Els consellers Jordi Turull, Josep Rull i Raül Romeva, també a Estremera, i la consellera Dolors Bassa, Alcalá Meco, 117 dies empresonats. La presidenta del Parlament, Carme Forcadell, 86 dies empresonada a Alcalá Meco. El president Carles Puigdemont, les conselleres Clara Ponsetí i Meritxell Serret, els consellers Toni Comín i Lluís Puig, 229 dies a l'exili. La diputada Anna Gabriel, 115 dies a l'exili, i la diputada Marta Rovira, 86 dies a l'exili. No ens oblidem tampoc d'en Valtònic i l'Adri d'Esplugues, també exiliats, i de tantes i tantes persones que han patit i pateixen la venjança de l'Estat. La Tamara i l'Emma dels CDRs, els professors del Palau o de la Seu, informàtics, pallassos, bombers, mecànics, tuitaires, còmics, alcaldes, regidors. Cap persona represaliada caminarà sola. Menció especial mereixen també els treballadors i les treballadores públiques que durant tots aquests mesos nefastos del 155 han sabut aguantar els departaments de la Generalitat amb professionalitat i dignitat. Gràcies a totes les colles castelleres que participen avui fent pilars per la llibertat, als municipis dels represaliats i represaliades i també davant les presons d'Alcalá Meco, Soto del Real i Estremera. Els castells també seran sempre nostres. Sabeu que a la presó de dones allà al Alcalá Meco el pilar l'han fet també dones, exclusivament dones, que han volgut dedicar a la Carme i a la Dolors. I ens seguirem trobant cada mes perquè no podem normalitzar la situació. Que al segle XXI, en un estat d'Europa, hi hagi persones empresonades o a l'exili per les seves idees polítiques no és normal. Res serà normal fins que totes elles siguin a casa. Que uns joves per una baralla de bar amb uns guàrdies civils porten 580 dies empresonats no és normal. Això no és justícia, és venjança. I per això avui també ens solidaritzem amb ells i les seves famílies i tota la gent que es manifesten avui a Irunya per denunciar aquesta injustícia. Entre ells, molts catalans que han anat fins allà amb autocars i cotxes particulars per mostrar el seu suport. Els tribunals europeus van despullant l'arbitrarietat de la justícia espanyola amb cada sentència que dicten a Alemanya, a Bèlgica, a Suïssa i a Escòcia. Saben que no hi va haver rebel·lió, que no hi va haver sedició i que no hi va haver malversació. Cap dels exiliats ha comès aquests delictes. No podem caure en el parany d'asseure'ns a negociar per a que els apropin a presons catalanes. Són innocents, elles i les seves famílies i fills. No en tenim prou amb el seu acostament. Exigim el seu immediat alliberament i el retorn a totes les persones exiliades. Encoratgem a tothom a seguir tossudament alçats, a continuar treballant per fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre, a continuar empenyent per a superar tots els obstacles que ens dificulten fer efectiva la República, perquè només amb la República aconseguirem que tots i totes tornin a casa, perquè República és llibertat. Visca Catalunya lliure, visca...
La República. Bona tarda, soc Dolors Ro, presidenta d'Òmnium a les Terres de l'Ebre i vull llegir-vos una carta que ha escrit el Jordi Cuixart, sabedor de la realització d'aquests pilars per les colles castelleres del nostre país i, com no, a la colla castellera de Tortosa aprofitar i donar-li les gràcies per la feina feta i per haver-nos deixat participar en aquesta pinya, que això ha estat tota una experiència. Diu el Jordi: estimadíssims castellers i castelleres, amics i amigues, des de la cel·la 201 del mòdul 10 de la presó de Soto del Real us envio un agraïment infinit per seguir compartint la lluita per una societat més justa, més lliure i una mica més feliç. Des del primer dia de la crossa a l'Enxaneta tenim la sort de rebre la tendresa de milers de castellers. Vosaltres ompliu de vida la cultura catalana i mostreu al món que podem tocar el cel. Gràcies de tot cor per ser-hi sempre, per omplir les places de color i mocadors grocs. Sou orgull referent i esperança
que mai ens dividiran, perquè la diversitat és una riquesa que ens fa més forts. Davant la repressió que patim, sabem que demà pots ser tu, però sobretot que sempre hi haurà milers de braços solidaris fent pinya. Amb la cultura com a bandera dels valors republicans, per damunt de tot viurem. Seguim fidels als anhels de justícia i llibertat, a decidir democràticament el nostre futur. Sempre endavant, sempre amunt. Jordi Cuixart, president avui revalidat de la nostra entitat, presó de Soto el Real, 15 de juny de 2018. Moltes gràcies. Agraïm la seva assistència, la seva participació. Esperem que ben aviat tinguem tots els presoners a casa i sobretot i especialment a la Carme Forcadell pel que representa per a nosaltres, per a Xerta, i agrair-los tot el treball, tot el sacrifici que estan fent i que van fer i que continuaran fent. Però els volem a casa, els volem al nostre costat. Per tant, visca la República i a casa ben aviat. Gràcies, bona tarda.